Popular li han dit des del primer moment a la senyora Armengol que sigui valenta i que prengui les decisions que s'hagi de prendre, decisions contundents per frenar la propagació del coronavirus. I per això també li han dit des del Partit Popular a la senyora Armengol, i jo li vaig dir la setmana passada presencialment quan ens vàrem veure, que el Partit Popular li dona tot l'apoyo en el govern perquè se prenguin aquestes mesures en la contundència necessària. Aquí ara el més important de tot és aturar la propagació del coronavirus i amb aquesta batalla hi hem d'estar tots. Davant d'una situació tan greu com la que estem visquent, una de les coses que també han demanat ha estat que dins la gestió de govern hi hagi coherència. Coherència a l'hora de prendre les mesures i a l'hora d'aplicar-les, i coherència a l'hora de dur-les a terme i sobretot també contundència. És a dir, no pot ser que en la situació que estem ja no estiguem en els aeroports i en els ports tancats a lo que és el tràfic de persones, deixant només obert a lo que són les mercancies que indispensablement necessitem. Per tant, hi ha d'haver coherència en aquest aspecte, igual que hi ha d'haver coherència en l'aspecte que l'administració, que s'ho pot permetre a molts indrets, els seus funcionaris les tingui a casa seva, fent feina, però a casa seva. Si estan reclamant que tothom se quedi a casa seva, ningú ho té millor que la pròpia administració per fer-ho. Per tant, creiem que aquí també falta coherència i contundència a l'hora d'aplicar determinades mesures. El que ens trasllada a la gent és que té dues grans preocupacions. Una és perdre la salut i l'altra és perdre la feina. I amb aquestes dues problemàtiques és el que s'ha d'estar treballant i el que ens ha de tenir realment ocupats a tots. En la primera, la de perdre la salut, ja tots hem dit, estem de vora l'autoritat sanitària i hem de fer tot el que ens marquin en mesures contundents de cara a aconseguir aturar, quant abans millor, aquesta propagació del virus. I en relació a el que és la pèrdua de la feina, també és importantíssim que comencem a pensar en mesures que donin tranquil·litat i estabilitat a les empreses i també als seus treballadors. Per això nosaltres sempre hem dit que després, o a la vegada i en paral·lel, o que se prenen mesures des d'un caire sanitari, ja s'ha de començar a fer feina en posar damunt la taula mesures per a les empreses i per als treballadors perquè puguin tenir una certa solvència de que aquesta situació originada pel coronavirus no les s'endurà tots per davant. Són dues batalles que hi ha, una de salut i una altra econòmica, i si fem les coses bé, se guanyaran totes dues. El Partit Popular volem enviar un total apoyo en el sistema sanitari, a tots aquells sanitaris que avui estan lluitant a primera línia contra el virus per aturar-lo, per fer possible que passi com més aviat millor tota aquesta història que estan visquent desgraciadament en el coronavirus. Nosaltres volem i demanem que el govern doni tots els instruments necessaris al personal sanitari. I estan rebent moltes informacions de diferents hospitals allà on el propi personal sanitari s'està queixant de que les falten medis, les falten equipos de protecció individual, les falten mascarilles. Inclús metges que avui ens han telefonat dient que ells han d'emplear el seu propi telèfon per fer les consultes amb la gent que ara no va a la consulta. El 061 que està desbordat. Per tant, nosaltres li demanem a la senyora Armengol que posi tots els medis necessaris, pressupostaris i no pressupostaris, també laborals, a fi de que aquestes coses no passin i la gent puguem estar tranquils que s'està duent a terme la millor contenció en relació amb el virus que tenim en aquells moments com a enemic principal.